Vic tindrà un centre de tecnificació esportiva d'alt rendiment vinculat a la UVic per potenciar la qualitat esportiva i educativa. L'Ajuntament de Taradell crearà un casal d'estiu municipal perquè tots els infants i joves del poble tinguin accés al lleure. Les empreses de transport discrecional es queixen de la desempara del govern durant la crisi del coronavirus. Els estudiants que s'examinin de la selectivitat hauran de prendre mesures de protecció durant les proves. La consellera de Presidència, Maritxell Budó, i el secretari general de l'Esport, Gerard Figueres, han signat avui, juntament amb l'alcaldessa de Vic, Anna Erra, i el rector de la UVic, Josep Aladern, el conveni per portar a la capital d'Osona un nou centre de tecnificació esportiva. Aquest espai anirà destinat a esportistes d'alt rendiment i ha de ser un nou pol d'atracció per a la ciutat. Aquest centre de tecnificació esportiva, a més, es farà amb un pressupost i una inversió mínima per part de les institucions, ja que s'aprofitaran les instal·lacions esportives presents a Vic. Que tenim un gran reguitzell d'equipaments que ens poden ajudar a fer aquest centre d'alta tecnificació i que se'ns ajunta que en aquesta mateixa zona tenim un alberg, que també pot ser el centre residencial dels que sigui aquest talent esportiu que haurà de venir aquí en aquest centre, i sobretot la gran nostra pota de suport que és la Universitat de Vic, i sobretot en els seus estudis de CAFE, que ens donen aquest potencial de recerca, de coneixement, de gent amb talent esportiu, diguem-ne, d'una manera més universitària, i fins i tot també que se'ns complementa ara amb el que és la Facultat de Medicina i tot el que són els estudis de salut i l'impacte que salut i esport es pot generar i ens pot sumar. Els principals esports que es treballaran en aquest nou centre de tecnificació són els de muntanya i també els que tenen una forta presència i arrelament a la ciutat, especialment el triatló, la hípica i l'escalada. A més, l'Ajuntament de Vic ha anunciat que es construirà un nou rocòdrom municipal per millorar les prestacions de la ciutat i la comarca en aquest esport. Aquest serà un centre de tecnificació que procurem que vagi el més estrictament lligat a les característiques del propi territori. Esportives, alcaldessa, però també de la pròpia dinàmica. Per això avui posem un accent d'entrada amb tot el que té a veure amb aquest taló de fons, que és els esports vinculats a l'escalada, però que serà extensiu també en el conjunt dels esports de muntanya i que avançarà en altres disciplines esportives, com és el que té vinculació amb tot el món de l'hípica i tot el món de la triatló. Per tant, i amb això acabaré, aquest és un centre que, conformat ja amb instal·lacions existents i amb partners que tots plegats tenen una bona experiència i un bon coneixement del seu àmbit, aquest és un centre que ajudarà a posar Vic com a referent en la tecnificació esportiva, no només en el conjunt de la Catalunya central, sinó també en el conjunt del país, ajudant-nos a confeccionar un mapa de centres de tecnificació que fa de Catalunya un referent no només a nivell de l'Estat, sinó a nivell internacional. La signatura d'aquest conveni també ha servit per anunciar el trasllat de l'oficina de la Delegació d'Esports de la Catalunya Central a Vic. Prendre decisions i governar també implica una visió de ciutat, una visió de projecte, una visió de futur, i crec que tu i el teu equip vau tenir aquesta visió i és important, i això de ben segur també serà un element que acabarà de fer de Vic una de les ciutats referents del nostre país. I no només això, em diu, ostres, m'he oblidat de dir una cosa, em deia l'alcaldessa, i em diu, explica també que des de la ciutat de Vic hem ofert l'equipament per tal que la delegació d'esport de la Catalunya Central també s'ubiqui aquí a la ciutat de Vic, i a prop de la plaça serà això? Sí, a la plaça mateix, això ja és. Si és a la plaça, això ja és, exacte, el bombonet. I per tant, no només això, sinó que també la delegació de la Catalunya Central de l'Esport s'ubicarà a la ciutat de Vic, passant a ser també la ciutat de Vic un referent a l'esport al nostre país, amb aquest centre de tecnificació i amb aquesta delegació de la Catalunya Central. Aquest centre de tecnificació esportiva anirà molt lligat a la Universitat de Vic, no només pels graus d'esport i salut que ofereix el centre educatiu, sinó també per la recerca que s'hi fa en l'àmbit de la salut física i l'esport, i també per la necessitat dels esportistes de complementar la seva vida laboral amb els estudis. La universitat aporta, a més, al desenvolupament de projectes de recerca vinculats amb l'esport d'alt nivell a través dels seus grups de recerca i centres de transferència de coneixement. I pot oferir als esportistes que participin amb el centre itineraris específics i personalitzats amb els seus estudis per raó de la seva activitat esportiva i donar així compliment estricte a l'obligació de l'esportista de seguir una formació acadèmica. Aquest centre s'ha de posar en funcionament a partir del setembre del 2021. L'alcaldessa de Taradell, Mercè Cabanes, ha passat pel programa de Canal Taronja Televisió El Termòmetre per parlar de l'actualitat del seu poble un cop comença a passar la crisi del coronavirus. Un dels principals reptes de molts municipis, ara que ve l'estiu, és la de propiciar espais de lleure pels infants i joves. A Taradell aposten pels casals, no només els privats. El que sí que hi ha la novetat, que és que al final farem un esplai municipal d'estiu. Vam fer una enquesta aquest cap de setmana al regidor de la regidoria d'ensenyament, doncs vam fer una enquesta perquè, clar, el que no pot fer l'Ajuntament és crear necessitats, el que hem de fer és respondre a les necessitats reals del poble, no? Després vam mirar a veure si realment hi havia aquesta demanda per part de les famílies, si estaven disposats, si encara hi havia por, si voldrien, si creien que després de 3 mesos un casal molt a l'aire lliure, etc., tindria bona acollida. I les xifres ens donaven que sí. Normalment a Taradell ja hi havia entitats que organitzaven campus i esplais d'estiu, com per exemple l'AMPA de l'Escola Gurri i el Parc d'Esports. Aquests hi continuaran sent. Després hem mirat les dues entitats que fan casal, que són l'AMPA del Gurri, que és en el nucli de Montrodon, per tant queda 3,5 km del nucli urbà, però que està bé perquè ho fa un AMPA i el que també volen és que hi hagi com més coneixement entre nens de diferents escoles, etc. Vull dir que l'AMPA n'organitza un AMPA, la del Gurri, i per altra banda n'organitza el Parc d'Esports, que és una entitat privada, el Parc d'Esports de Taradell, que tenen una piscina excel·lent, amb unes vistes fantàstiques de la plana de Vic i bé, doncs també organitzen els seus casals d'estiu. La situació que s'ha trobat al consistori taradellenc els ha empès a crear un casal propi municipal per acabar de cobrir les places disponibles i que tots els joves de Taradell puguin fer un casal a l'estiu al poble. Ens quedava, aquests cobrien unes 100 places i ens quedaven com unes 50, segons l'enquesta que vam fer per resoldre, no? I hem decidit que amb el pressupost que teníem tirar endavant un casal d'estiu. Està encara per acabar, tenim l'empresa que ho farà, que és una empresa amb molta experiència, empresa del poble que ha fet casals durant molts anys, i s'està lligant tot. No sabem el nombre de places ni la ubicació? Sí, més d'unes 50, i la ubicació dependrà dels grups que s'hagin de fer. Si ho farem a l'Escola d'Espinadí, que hem de parlar-ne. Vull dir, ara és ben bé un avanç. En els propers dies, l'Ajuntament de Taradell publicarà les condicions i els espais on es farà aquest casal d'estiu municipal. La crisi del coronavirus ha afectat a pràcticament tots els sectors econòmics. Les empreses de transport de persones no se n'han escapat i després de gairebé 3 mesos d'aturada han decidit organitzar-se i lluitar pels seus interessos. A Osona hi ha 5 empreses familiars de transport discrecional, és a dir, que no gestionen línies de bus, sinó que fan serveis a demanda per a escoles, grups, equips de futbol o turisme. Aquestes empreses, tant a Osona com a Catalunya i Espanya, s'han unit sota el paraigües de Direbus, una associació que ha nascut arrel de la crisi del coronavirus i que sorgeix per vetllar pels seus interessos i defensar aquestes empreses. Direbus, això, és una associació que ha sorgit arrel del Covid, degut a que són moltíssimes empreses a tot l'estat espanyol que ens dediquem al transport discrecional. El transport discrecional consisteix això, en el transport escolar, en portar grups de lleure, fer excursions a la platja, ara vindrà el temps, i des del 13 de març, que es va declarar l'estat d'alarma, doncs nosaltres no tenim cap ingrés. No tenim cap ingrés perquè és impossible treballar treballar. Fins ara en grup no es podia moure ningú, i a part d'aquest tenim els mateixos costos com a empresa que teníem fins ara, sense ingressos. Per a aquestes empreses les despeses no s'han aturat i el deute ha passat a ser totalment inassumible. Aquestes empreses només han pogut estalviar-se les despeses del personal que han entrat al 100% en ERTOS. De la resta no se n'han escapat. Les assegurances dels autocars i dels locals o les despeses pròpies dels vehicles hi continuen sent. Uns vehicles que, a més, ja no els donen rendiment. Considerem que hi ha coses com és el leasing dels autocars. Cada bèstia d'aquestes, a cada empresa ens pot suposar de 3.000 en amunt euros mensuals de leasing. Hi ha empreses que en poden tenir 7 o 10 de cotxes d'aquests a pagar. A casa n'hi tenim 3, vol dir que tampoc ens en sortirem. Llavors el que demanem és això, és una moratòria. Nosaltres no diem que no ens volem eximir de pagar, però si com a empresa hem hagut d'estar, de moment, 3 mesos, poder seran 7, sense treball, sense ingressos, doncs que es paralitzessin els leasings, els crèdits d'autocar, doncs això durant 7 mesos, un any, que quan comenci l'activitat, però comenci l'activitat perquè quan començarà l'activitat 2 o 7 cotxes d'aquesta empresa poden treballaran 2. Quan ja es normalitzi, doncs llavors començar a pagar i s'hi han quedat 8 quotes pendents que s'afegissin al final. Les empreses de transport de persones creuen que els seus serveis tardaran a tornar a la normalitat. A més, es troben oblidats per les institucions. Des que s'ha entrat en el confinament, doncs, tot el que és servei discrecional hem passat a no fer ni un servei, vull dir, ha quedat tot anul·lat, des de les escoles que van tancar, que ja no han fet, evidentment, si no han tornat a l'escola, no han fet més excursions, tots els serveis que puguin ser d'excursions, de circuits, de futbol, tot el que passa per quan veieu un autocar a la carretera, doncs aquests autocars que hi havia a la carretera estan tancats al garatge, i després amb el greuge que som un sector que ningú parla de nosaltres, que som oblidats, vull dir, es parla molt dels bars, de les terrasses, de les discoteques, però del món de l'autocar ningú se'n recorda de nosaltres. Tenim flotes tancades als garatges, parades, nosaltres seguim pagant aquests autocars. A fora dels ERTOS no hem rebut cap més ajuda perquè ni moratòries de leasings, estem totalment desemparats i vull dir, clar, el futur no és gaire optimista si no és que hi posen alguna mesura que ens pugui ajudar a poder respirar. Amb aquesta crisi, totes les petites empreses d'autocars de la comarca s'han unit per protestar i aquest dimecres s'uniran a les manifestacions que fan a totes les capitals de província d'Espanya. Bé, sí, anirem tots perquè teòricament el confinament ens ha afectat a tots. El nostre sector és un dels més perjudicats que hi ha i, esclar, necessitem ajuda, evidentment. Llavors nosaltres aquí som petites empreses a la comarca, que per això estem totes convingudes, vull dir, no som competència, som amics, diguem, perquè la majoria ja som segones i terceres generacions, i quan hi ha un problema ens ajudem i quan no n'hi ha també, vull dir, quan les coses funcionen també som tota una unió i ara més que mai ens anirem per anar cap allà per salvar l'expedient que tenim, que és bastant greu. Des de la creació de Direbus, una associació present a tot Espanya, ja hi ha més de 360 empreses que s'hi han unit i s'espera que a la marxa que faran a Barcelona hi hagi més de 100 autocars. La Generalitat de Catalunya ha fet públiques les mesures que hauran d'adoptar els alumnes que s'examinin de les proves d'accés a la universitat d'aquest any. Després d'un final de curs convuls amb el confinament i les classes online, els alumnes no només s'hauran de preparar la matèria d'examen, sinó que també els equips de protecció. Segons han informat les autoritats aquest dimarts, tots els alumnes, professors i personal de control present a l'aula hauran de portar mascareta obligatòriament i durant tota l'estona. A més, també s'hauran de rentar les mans sistemàticament amb gel hidroalcohòlic. Les aules només es podran ocupar en una 5a o 6a part de la seva capacitat per evitar així el risc de contagi. A més, segons han informat des del Servei d'Universitats, es prohibirà l'accés a les aules a totes les persones que mostrin símptomes compatibles amb la Covid-19. A més, cada vegada que hi hagi algun tipus d'intercanvi de papers entre alumnes i professors, així com en entrar i sortir del centre, tothom s'haurà de fregar les mans amb solució hidroalcohòlica. Per això es preveu la distribució de 2.500 litres de desinfectant entre les seus d'examen, distribuïdes en 59 poblacions. També serà més lenta la identificació dels alumnes, que es farà esglaonada i per ordre alfabètic abans d'accedir a les aules. Un cop acabat l'examen, els alumnes no podran sortir de l'aula fins que hagi passat una hora des de l'inici de la prova i els passadissos hauran de quedar sempre buits. Només es podran ocupar durant els moments d'accedir i sortir de les classes. La comissió organitzadora de l'ESPAU aconsella a l'alumnat, professors i personal de suport que portin aigua i menjar, ja que les màquines expenedores i les fonts d'aigua que hi puguin haver a les facultats i espais on es facin els exàmens estaran desactivades. També considera molt important la solidaritat i la responsabilitat social que tothom implicat en l'ESPAU compleixi les mesures de seguretat, malgrat les molèsties personals que aquesta situació excepcional d'emergència pugui causar.